Començant pel principi, anem a parlar del context geogràfic d'on es trobem, de les diferents tipus de clima mediterrani que hi ha a la Comunitat Valenciana. No vaig a contar-los tots, sinó sobretot vaig a contar un tipus de clima que és el que es dona en tota la zona de la Vall d'Alcoi, que és el que teniu així, anomenat amb la F, que és un clima relativament fresc i relativament també humit. Per què? Perquè els vents de gregal que entren des d'ací l'alimenten i li donen, diguem, aquesta humitat ambiental i aquesta pluja, encara que no parega mentida, així és una de les zones de la comunitat, més així i encara un poc més allà a la Marina, on més plou. Per tant, per què és important contar això així? Perquè precisament aquesta serra que tenim així, igual que la serra de la Carrasqueta, tot això és la que fa la separació de dos climes. Estem així per explicar-vos la història de la Font Roja. Molts de vosaltres ja la coneixereu. I vaig a basar-me una miqueta en les imatges que tenim així. Tenim la imatge de la Verge dels Lliris amb Felipe de Neri, Per què apareix aquest personatge així? Doncs perquè, mireu, en agost de 1653 es va retirar així Bonaventura Guerau a meditar, venia de Xàtiva, de fer un sermó allí sobre la Immaculada Concepció de la Verge i bé, era una època en estiu, era una època en la que s'estava plantejant això sobre la concepció sense pecat de la Verge Maria. Era un moment de crisi en l'Església sobre els que estaven a favor i en contra d'això i es van retirar en aquest espai que era una espècie de zona de meditació, de desert, d'això que ens conta la Bíblia.
El meu nom és Jordi, i vaig a comentar-vos una parada, la parada 4, que l'han titulada El modelatge de la Font Roja, modelant la Font Roja. En esta parada n'hi ha dos protagonistes. L'aigua, que l'estem veient ara mateixa, estem palpant-la, estem sent un poc partícips d'ella, de si plou o no plou. Òbviament, aigua és el protagonista i ha sigut el protagonista durant segles, milers i milers d'anys d'evolució de la pròpia estructura geològica d'esta muntanya i de qualsevol altra. Per què dic això? Perquè l'aigua és un agent erosiu, és un agent meteoritzador, és a dir, és un agent capaç de disgregar, de trencar les pedres, de fer un efecte claríssim sobre elles. Sobre quines pedres? Sobre les que troba. En aquest cas, sobre la roca calcària. La roca calcària són aquestes roques, aquesta roca calcària és això, aquesta roca que n'hi ha així, aquella roca que n'hi ha per allà dalt, aquella roca que n'hi ha per allà, totes aquestes roques que veu d'aspecte blanquinós, així gris, que estan semicamuflades entre la molsa i els líquens, això és roca calcària. Si la trenquem, que no hi ha que trencar molt les pedres, però si trenquem per a veure l'interior, veiem que és una roca d'aspecte consistent, encara que té una certa fragilitat, perquè té molts punts de debilitat, moltes diaclases, moltes fissures, té un aspecte consistent. És una roca que té una certa consistència, si no, per exemple, este penya-segat cauria, és a dir, té una certa consistència que li dona solidesa. Aprofitant les fissures, les classes, i va dissolvent. Per què la dissol? Perquè es produeix l'aigua. Que la gent ve així a Puarau i de la Font Roja, però que no és de les més sanes, no? És molt, per la gent que pateix del renyó és molt roïn. Per exemple, per el que estic dient, perquè està dissolvent, l'aigua és producte, apareix ahir per dissolució de l'aigua infiltrada, de la pluja, de la neu, de la boira, infiltrada, dissolta en la roca, i per tant està dissolta, està arrastrant un muntó de calç i és superdura l'aigua de la Font Roja. És molt roïn. Jo em bec tots els dies, però és molt roïn. Que avui el que estarà disfrutant són els nostres amics del temps, perquè ells estaran disfrutant. Estan passant-se de categoria. Molt bé, doncs benvinguts de veres a aquest segon Geolcoll. Espero que el disfruteu com van disfrutar el primer, que va ser molt, molt interessant, i pense que este no va ser menys. Crec que cada volta anem a superar-los. En esta parada número 5 anem a parlar-vos dels materials més antius de la Font Roja, que són les argiles del Kuiper. El Kuiper és una sèrie del període triàsico de l'era secundària o mesozoica. Estem parlant de 220-240 milions d'anys.
a todos. Me llamo Verónica. Soy arqueóloga y soy antropóloga y estoy aquí en la parada, estamos ahora en la parada número 6, titulada Aprovechamiento del medio. Habéis pasado, os han explicado de fósiles, del mar, de la Font Roja, os han explicado del clima, incluso la historia del edificio, ¿verdad? Bueno, pues aquí en esta parada de lo que se trata a nivel didáctico vamos a intentar explicar ese aprovechamiento del medio que ya desde el siglo XIV, desde 1332, el Consell de Alcoi está aprovechando los recursos que ofrece el bosque. Unos recursos que tenemos en superficie, como es el propio bosque, y en suelo, que sería el lecho rocoso, las piedras, con un manto vegetal y sobre el manto vegetal la tierra, como estáis viendo en esta reproducción. En el centro se dejaría una chimenea que podría estar en vertical o en algunos casos podrían hacerse en horizontal. Esa es la típica arquitectura vernácula que podríamos encontrar también en otras zonas de la península ibérica, incluso en el norte de África. Vamos a ver lo que es el MAS. El MAS sabemos que es, lo conocemos y todos los que sois de aquí, y si no, pues es un tipo de vivienda rural, es un tipo de explotación agrícola particular cuya extensión, bueno, la extensión del MAS puede ir desde unas 15 o 20 hectáreas, que es lo que se llama SMASets, hasta más de 100 hectáreas. Tenemos mirando al norte el Montcabrer, con una altura de 1.389 metros aproximadamente. Creo que se ve Aitana con 1.558 metros. Después tenemos aquí arriba el Menechador al sur, con 1.350. He visto en el mapa que tenéis ahí 56 y yo tenía 54, pero en el mapa he visto 56. Bueno, en cualquier caso estamos viendo picos con más de 1.300 metros de altura. La vista es impresionante. Y en medio tenemos como un corredor, una especie de valle. Un valle por el que circula el río Serpis. Entonces nuestras montañas, por los plegamientos alpinos, siguen una dirección que es suroeste, noreste. Nuestras montañas siguen esta alineación. ¿De acuerdo? Entonces el río, que es lo que quería explicaros y que hubiéramos visto, lo lógico es que siguiera esa alineación y fuera del suroeste a noreste hasta llegar al mar. Sin embargo, como podéis ver en el panel, llegamos a lo que sería más o menos la altura donde se une con el río de Barchell, el pont de les Llunes o dels Llunes, y allí empezaría a doblar y cuando llega prácticamente al Alcoi coge otra dirección, que es sur-norte. Y un poquito, cuando llegamos al Orche, ya empieza a desviarse y a recuperar lo que es la dirección normal para esta estructura, que es suroeste, suroeste-noreste.
anem a parlar de vegetació i de flora, i som dos, doncs un parla d'una cosa i l'altre de l'altra. Aleshores, Maria vos comentarà ara les qüestions més importants de la vegetació a la Font Roja i alguns conceptes que ens interessa que se vos queden claríssims ja per a sempre, de sempre, i jo parlaré algo de la flora del parc. D'acord? Perfecte. Vos deixem, Maria. Bé, ara ja sabeu moltíssimes coses de Font Roja, veritat? Pues anem a fer un poc de recopilació de tot, i més clar en la flora, bueno, i en la vegetació. Tots coneixeu la vegetació, no? Però segons el lloc geogràfic on aneu, trobeu que hi ha diferències. Bé, ací el bosc típic en qüestió de clima és el Carrascar, que tots coneixeu, que així en Font Roja s'ha conservat per totes les coses que ja sabeu històricament, i seria aquest exemple. La vegetació climatòfila és la que es dona lloc pel clima. Però què passa quan tenim un terreny erm i comença a aparèixer la vegetació? No creix una carrasca primer, sinó que apareixen les pastures. Les pastures són aquestes plantetes que n'hi ha ací, que les coneixem tots més fàcilment com a gramínies, són les que arriben primer a un territori i fan la primera cobertura vegetal. Així tenim també un exemple, és aquest pradell que n'hi ha ací.